A Sant Quirze de Besora s'hi fa una de les millors ratafies del país, de forma artesana i sense pressa. Destil·leria Bosch va ser fundada l'any 1892, però va ser construïda ja l'empresa el 1855. Es va posar a Sant Quirze de Besora buscant un recurs natural molt preuat per fer els licors, que és l'aigua. També per una cosa cabdal, que és que tenia en aquella època la via del tren, que s'estava construint, i després tenia la carretera, que ens unia fins a Barcelona, fins a Puigcerdà, ens unia fins al Berguedà. Actualment ja està en marxa la sisena generació i sempre som els Bosch que hem tirat endavant el negoci i que esperem que això ho perduri. Nosaltres, a part de comptar amb una fórmula que és única, l'ingredient estrella és perquè sigui una ratafia autèntica catalana, és la ratafia, diguem, de nous verdes, plantes aromàtiques i espècies, que tots sabem que són foranes. Són espècies molt conegudes. Excel·leix la nou moscada, també la canyella. Llavors n'hi ha d'altres, com l'anís estrellat, que potser no ho és tant de conegut. Sempre hem tingut un amor especial per la feina dels nostres avantpassats. Nosaltres ens hem anat adaptant, però mai hem deixat de cuidar el nostre producte estrella. Actualment estem passant una bona època perquè en l'actualitat la ratafia catalana està agafant un gran prestigi com l'excel·lent producte que és.